ruta la dual a GPS. ¡Baixa, baixa! El tinc jo. He fet un bot i dic, hòstia, això és un GPS. I digo, és de l'Eduard. I he donat mitja volta. Piles i tot, joder. Sí, t'he buscat les piles. El que passa, t'estava buscant la tapa. No, mira, no. Diu, la tapa la portarà.